la nostra selva. Aquí està el lleó i l'elefant que viuen a la sabana. Aquí tenim el tucà i la serp que viuen a la selva. El lleó vive a la sabana. El lleó neix en la panza de la mamá. El lleó tiene cuatro botas, una melana y una púa. 1, 2, 3, 4 con el 1, 2, 3 y 1, 2, 3, 4 con el 1, 2, 3 y 1, 2, 3, 4 con el 1, 2, 3, 4. ¡Media vuelta! L'elefant viu a la sabana. Fan és gran i color gris. Són unes botes molt grans i unes orelles molt grans. Tiene una tuba para darrere, tiene una trompa para endavant. L'elefant, la mare de panxa la coneix. L'elefant com fruita i gelva. Sisset tens una serp llarga com el braç. Ell és de tots colors, li agrada riure molt. La serp és la lla. S'arrossega. Va a muntar-se a sabana i a seva la serp menja ratolí i menja Altres? altres aliments. Toca bé les congues, toca, i així tots els altres animals fan d'aquesta selva un gran ball, un gran ball, un gran ball. El tucà, l'ocell, el ploma. El tucà tiene un bec muy largo y de dos colores. Petit, pesan de l'ou. Menja fruita. La tucà té biga. Awimmawa,